Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. La Rapitenca va patir una sorprenent derrota al camp del Tona, on va caure per 4-0. Resultat que ha fet que els del Montsià tornen a la cua de la classificació de la Tercera Federació. El partit va començar amb els dos equips tantejant al contrari, però va ser l'equip local qui va insistir més, amb algunes incursions per banda dreta del seu davanter més perillós, Didac, el qual va inaugurar el marcador amb una jugada per banda esquerra que va culminar amb una vaselina impecable que significava l'1-0. Per a seva part, la Rapitenca no aconseguia generar perill. Al minut 37, arran del llançament d'una falta a l'esquerra de l'atac del Tona, Marc va rematar de cap des de dins de l'àrea per establir el 2-0. Abans del descans, els ebrencs van gaudir de l'ocasió més clara per entrar al partit, però el xut d'Omar va sortir massa creuat. A la represa va seguir la mateixa dinàmica, amb domini del Tona i una Rapitenca que no inquietava la porteria contrària i que al minut 56 va cometre un innocent penal que va transformar Nil. Finalment, al 76, Alejandro va arrodonir el resultat amb el 4-0. Beto Company, tècnic de la Rapitenca, parlava del partit. Sí, jo crec que el factor determinant del partit, tinc la sensació de que ha sigut el primer gol, que ens ha vingut una mica de sorpresa i ens ha fet mal. Però crec que els primers 20-25 minuts han estat igualats, amb situacions a un costat, situacions a l'altre. Nosaltres amb cert domini de pilota i crec que estàvem realment còmodes i intentant generar perill, i crec que el fèiem, tot i que és veritat que el Tona ens ha apretat amb alguna acció també de parets ràpides, de contres, de pilota parada. Però crec que per mi l'acció determinant és el primer gol i després crec que hem desaparegut del camp. Esta setmana la Rapitenca prepararà el partit del proper cap de setmana contra la Pobla de Mafumet a la Devesa.